Doncs sí, he sortit del carrer Casp i de fet he sortit també de Barcelona. Aquí també fa calor, a Vallgorguina, on estic ara mateix, però és una calor diferent perquè m'acompanya una de les jugadores més destacades del Barça, la nostra portera, la Cata Coll, que no és que s'hagi tret els guants, però diguem-ne que ha sortit una mica de la seva zona de confort i de fet, Helena, és que està fent de monitora al seu propi campus, al campus Cata Coll, estan fent un estatge i la Cata viu, sopa, dina, entrena, es tira a la piscina amb els 70 nens i nenes que té en aquest campus i hem aprofitat que està passant aquesta setmana diferent per venir a veure-la i veure com està. Cata Coll, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per dedicar-nos uns minuts al que t'hi jugues i enhorabona, perquè això que diu l'Anna és al·lucinant, que les nenes i els nens que estan fent al campus deuen flipar que estiguis tu allà amb elles com una monitora més. No, sí, el primer dia que vaig arribar tots estaven amb vergonya, no volien saludar, que se les feia raro, però ja anant cap al tercer dia i ara ja han cobrit tota la confiança del món, també em fan bromes i això és el que m'agrada. Al final, aquí desconnecta tot, crec que també és molt important per jo personalment sentir-me una persona més i crec que quan faig aquestes coses ho aconsegueixo, no? Perquè sóc una persona que m'ho pas bé, que estic disfrutant de lo que estic fent i disfrutant de les noves generacions que venen fortes. Tu feies campus quan eres petita? Sí, sempre, en el meu poble. I eren com el campus que tu ara tens o has volgut posar coses diferents per fer el campus que a tu t'agrada? Sí, no, era típic campus de poble que començaves a les 9 i a la 1 anaves a casa caminant perquè estava al meu poble de vora casa meva, els meus amics, i ja està. Aquí al final estem 24 hores per elles, fent activitats, fent futbol, moltes coses, i al final jo volia fer que fos algo increïble, algo que potser jo no vaig poder tenir de petita i que elles ho puguin viure. És un campus que no només s'està fent en aquest estatge en aquesta setmana a Vallgorguina, sinó que també teniu la seva part durant el mes de juliol a Barcelona, també a Mallorca, on vau començar. De fet, ja és la quarta edició, si no m'equivoco, d'aquest campus que va començar el 2023. I jo volia saber com comences, és a dir, en quin moment a tu et ve de gust muntar el teu propi campus d'estiu. Bueno, jo sempre m'ha agradat entrenar nens i nenes petites, sempre m'ha agradat. M'agrada aprendre d'entrenadors que saben de futbol, m'agrada la innocència que tenen i les ganes d'aprendre. Jo crec que això al final com que m'omple molt. I sí, vaig començar a Mallorca, també sent que a Mallorca potser li falta una tirada, no? Una empenta en aquest futbol femení i m'agradaria que cresqués qui més. Entonces, bueno, vaig començar en campus. Òbviament no és el projecte final només fer campus, és créixer, com dius, ara vaig a Mallorca, també a Barcelona, estàs a Stage, i a seguir creixent per poder arribar a fer academis que puguin anar allà tot l'any i també poder competir a torneos. I crec que és molt guai també que aquí hi ha una mica de tot, és a dir, hi ha nens d'aquí i nenes de Catalunya, però m'he trobat amb una italiana, tens també nens i nenes de Mallorca, és a dir, que la teva marca a Cata tira. No, sí, bueno, com més gent vengui, al final millor, volen ser una gran família, com dius, a Itàlia també hi havia franceses. Mos adaptam, aquí pot venir qui vulgui, d'on vulgui, i molt contenta que apostin per això i sobretot que confiïn en aquest campus. Cata, i crec que t'has rodejat de gent important per tu, com per exemple el Pablo Roca, que va ser un dels teus formadors de petita, no? Sí, tenia clar que si feia això era de sa mà d'ell, sempre ho he dit, crec que no he pogut aprendre de ningú millor, ell m'ha ensenyat tot, crec que el caràcter que tinc avui en dia com a dona i com a futbolística és gràcies a ell. Des de petita m'exigia al màxim per saber el que era sofrir i que aprengués a disfrutar de sofrir, i és que, com dic, el caràcter que tinc ara està gràcies a ell, i jo volia que a les nines i nens que venguessin també s'intentés forçar aquest caràcter competidor que sempre volen més. I com és la Cata entrenadora? És molt diferent a la jugadora, a la portera del Barça? No, som molt igual. Som molt igual, soc exigent però també fent bromes, no? Crec que m'agrada entrenar serios, però també soc de que, enmig d'una tarea, surt qualque broma, qualque pique, m'agrada això, jo sempre els dic, no? Només vos demano que disfruteu i sigueu feliços. L'altre arriba tot sol, si disfruteu, tot anirà bé, vos ho passareu bé, o sigui que intent que disfrutin al màxim i, això és el meu objectiu.
Cata, vosaltres sou molt conscients del que esteu aconseguint, del canvi social, perquè ho veieu a cada partit al Johan Cruyff, de com us estima la gent, però ara aquí, que deies que a mi m'agrada, no? Una mica de tocar de peus a terra i estar a prop de nenes que somien com ser com tu, què penses quan les veus i que volen compartir aquesta setmana amb tu, perquè el seu somni és arribar a aconseguir el que esteu fent vosaltres? Sí, no, obviament m'ha plena d'orgull, no? Que se fixin en jo, no? Que ja me considero una tia supernormal, que no fa res extraordinari, no? Però que se fixin en jo, com dic. És un orgull que tinguin ídoles que vulguin arribar a algo gran, sobretot perquè ahir els deia, no? Que era, bueno, com la nit de Sant Joan, que és una nit màgica, els deia que apuntessin un paper algo que volguessin aconseguir, que ho visualitzessin i que així és quan s'arriba a les coses, no? Que somiessin en gran. Jo sempre m'han dit que si visualitzo un objectiu el puc aconseguir, doncs que se visualitzin sent el que vulguin ser i que ho aconseguiran, i que sobretot no hi ha ningú més que cregui en elles que elles mateixes, no? I això és el que han de fer i bueno, intentar ajudar-les el màxim possible amb el que me demanin. Amb vosaltres sempre repetim una frase de normalitzar l'extraordinari per tots els títols que aconseguiu, i és extraordinari que una futbolista professional es tiri una setmana sencera en un campus amb els nens i les nenes. És a dir, que jo crec que també és una part molt humana que en aquest cas tens tu, que està molt bé mantenir-la, perquè de sobte, en comptes d'anar-te'n, doncs, que també t'aniràs per allà de vacances, però en comptes d'estar a la teva, tens aquesta setmaneta de fer de monitora, tal qual. Sí. Ja, quan va aquesta temporada, vaig anar de viatge amb jugadors del Barça, a Tanzània, i vaig dir, mira, m'he cogut aquestes vacacions i després ja faig stage i vaig a Mallorca, que m'ho pas bé de viatge, òbviament, però bueno, sent que aquí soc feliç i és quan millor m'ho pas, com dic, al final aquí estic bé, no penso en futbol, no penso en pretemporada, aunque estigui en un camp de futbol, no penso en res, no penso en el Barça. És com, bueno, respires, soc jo, estic amb monitors que són amics també de fa molts d'anys i bueno, pues me sent com a casa, me sent tranquil·la i aquestes nines és el que me fan fer, no? Disfrutar d'això i sentir-me tranquil·la, sentir-me una persona més, i crec que per jo és molt important sentir-me una persona normal com tothom i que sempre els dic, no? Que me tratin com una persona normal, que aquí no soc categoria futbolista, sinó que soc una més i que sigui així perquè és com m'agrada que me tratin. Doncs hem parlat amb aquests nens i nenes, alguns d'ells que estan al campus, i doncs, el resultat que tots parlaven bé de tu. No se podia saber. Això és el que diuen d'estar compartint aquesta setmana amb Cata Coll. Muy bien, y me estoy divirtiendo, y soy de Italia, y es la primera vez que hago el stage Catacol, y me encuentro muy bien, también con las chicas. ¿Y qué tal es tener a Cata de entrenadora? Es muy guay. És un sueño que d'Itàlia no havia. Jo em dic Júlia, m'estic passant molt bé aquí amb les amigues també. Hem compartit molt bons temps juntes. M'agrada molt tenir aquí la Cata perquè pots aprendre molt d'ella. A vegades també tenim l'oportunitat d'entrenar amb ella i doncs m'estic passant molt bé. Com et dius? Aitana, La primera vegada que vens? la primera vegada. I què tal, com t'ho estàs passant? Molt bé, molt xulo. Yo Gia, bien, está chulo, nos lo pasamos súper bien. Se nota. ¿Qué tal tener a Cata de entrenadora? Muy guay porque aprendemos con ella y es una más. Em dic Judit. I és la primera vegada que estàs aquí? No, ja he anat més de campus, de Mallorca i tot això. I què tal això d'estar amb la Cata, que t'entreni? Molt bé, a lo primer me vaig quedar un poc així, però després ja ha anat millor. Conèixer gent nova y todo eso. Me llamo Alejandra. Muy bien, es muy divertido todo y todas las amigas te lo pasas muy bien con las actividades y los monitores, todo es increíble. ¿Y qué tal eso de que te entrene una jugadora del Barça? Pues para mí es un honor porque al final aprendemos con ella y aprendemos de ella y es súper divertido entrenar con ella, es súper graciosa, nos gasta bromas y es una locura. Home, la veritat que podran explicar un estiu bastant divertit, els seus amics i amigues. Sí, no, he de dir que m'ha tocat, els que han vengut, has vingut de 70-60 persones increïble, no hi ha cap queixa. Jo tenia por, no?, perquè jo he estat jove i dic, a veure quines lien, perquè jo me conec i sé quines liava i deia, a veure si la lien, i és veritat que se porten superbé de 10, no tinc cap queixa. Encara no m'han despertat, que està bé. I res, com dic, crec que és un orgull que et xerrin així
així d'allò, al final te sube l'ego, no?, inconscientment, però l'orgull sempre ho dic, l'orgull és meu d'entrenar-les, sobretot de que vulguin aprendre, de que vulguin més, i com dic, la gent que ve de baix ve molt forta, crec que hi ha molt futur aquí i bueno, crec que l'hem de conservar i tratar-lo bé. Estem parlant amb la Cata Coll des del seu campus, on està fent de monitora. Ella és una més d'aquest campus, com escolteu. I Cata, deies ara que havies fet una primera fase de vacances a Tanzània. Suposo que estàs gaudint d'aquest estiu perquè feia molt temps, no?, que no podíeu tenir unes vacances llargues. El calendari del futbol s'ha apretat d'una manera brutal i aquest estiu sí que podeu afluixar una mica el ritme. Sí, jo te diré que fa que no tinc estiu 5 anys i ja tocava, perquè just l'any que podia tenir estiu vaig rompre els creuats i clar, tocava entrenar, però ara sí, a disfrutar-ho. Crec que ja, sobretot mentalment, les costes t'estic apretant de que necessitaves descansar més de potser 2 dies seguits, no?, que tot acaba de descansar bé amb la teva gent, amb els teus amics, a la playa, on sigui. I sí, jo crec que aquesta temporada tornarà molt bé, sobretot per això, no?, per tots els descans que ens ha donat el Barça com a club, que s'agraeix i bueno, que també pues, confien en nosaltres de que saben que tornaran bé, que tornarem a punt per començar i, com dic, ara aquest mes i mig, disfrutar de lo que queda, disfrutar de la meva gent i del meu poble. He de dir també que segurament es descansa millor si has guanyat un pòquer, si has aixecat una Champions a Oslo i si a sobre també aconsegueix la classificació al Mundial de Brasil, que també ja la teniu a la butxaca. Tot això ajuda que l'estiu a sobre ja sigui no rodó. Sí, òbviament. A més, crec que aquesta temporada des de fora se mos ha apretat molt, no?, de que potser bueno, no arribaríem a el que s'esperava, no?, i mentalment està molt exigent, no?, perquè la pressió que te ficaves tant de fora com tu mateixa, perquè saps que ets capaç i, bueno, jo soc una persona que sé que eren capaços de tot això i que volia callar boques, pues, més pressió te posaves, no?, i mentalment pues, més te fatigues. I tenien clar que era guanyar Oslo, classificar-se pel Mundial i que després ja respiràvem i així ha estat. Crec que tant en selecció com en el Barça tenim un equipasso. Es veurà que l'any que ve, bueno, hi ha baixes, no?, i baixes dures, però estic tranquil·la, som el Barça. Les has paït ja, aquestes baixes? No. No. Jo crec que els apairé quan arribin o estiguin. Crec que tots ho dèiem i ho xerràvem, no?, que no són conscients fins que arribem i no estiguin allà, que no entrenin amb nosaltres, que no estiguin en el dia a dia. Però, és llei de vida, no?, i jo només li dic que siguin feliços, que siguin com han estat en el Barça, que al final futbolísticament són 10, però com a persones també, no?, i que segueixin així, que se mereixen disfrutar d'això on sigui. I ara, en aquesta època on és veritat que han marxat força jugadores aquest estiu i el passat, en canvi tu renoves, i renoves a sobre amb un contracte llarg fins al 2029. Per què tens aquestes ganes de continuar al Barça tants anys? Soc culer sempre, no?, i confia en el projecte que hi ha. Sempre se xerra molt, al final és normal que se xerri molt de nosaltres, perquè guanyes títols, perquè vols seguir guanyant títols, però jo sempre soc de quan he de triar una decisió de lo que sent per de dins, no razono, sino con el corazón decido lo que tengo que hacer. I en aquell moment, i ara, me diu que confiï en el Barça i confiï en el 300% de que anirà bé, de que seguirem apostant i que seguirem guanyant títols. Cata, amb aquestes baixes ja confirmades com les d'Alexia, Mapi o Ona, et converteixes ja en una de les veteranes, seràs una de les líders del vestidor. T'agrada veure't en aquest rol? Bueno, sí, no sé, crec que al final cadascuna té un caràcter molt diferent i sí que em considero que potser puc ser un poc líder, però per jo crec que sé que ha de liderar això és Patrick Jarro, no? Crec que tant de lideratge com dins el camp no hi ha millor futbolista que ella i jo crec que segurament d'enguany li toqui fer una passa endavant i mostrar-se més i que guiar-nos un poc, no? Però òbviament jo el que sigui ajudaré a l'equip com ajudant totes perquè vagi bé, perquè sempre ho he dit, crec que també si m'ha quedat en el Barça és perquè considero que és una família i que totes estem molt unides i que això fa que tota la vida i a nivell de títols sigui més fàcil.
Ara l'estiu, bé, tot just comença, és aquest moment de mercat de fitxatges i també un moment on els vostres rivals es van reforçant. Jo crec que això també motiva, no?, de veure, doncs, per exemple, un Madrid que s'està recomposant després de diverses sortides importants, però també ja comença a fer fitxatges, també Arsenal, Chelsea i altres equips. Jo crec que això sempre dona gasolina, no?, de dir anem a jugar contra rivals encara millors, no? Sí, òbviament, i sabem que cada vegada serà més difícil. I jo crec que el Barça també és conscient que ha de fitxar gent, no?, per tenir un bon equip i segurament que així sigui. Però si t'he dit la veritat, fa millor 3-4 setmanes que no entro a Instagram. Bé? No sé qui ha fitxat qui se n'ha anat, no sé res. O sigui que si me demanes per això... Saps que l'amic s'ha marxat del Madrid? Sí, no, això sí ho sabia. Vale. Però estic out. Bé, no, però també és una manera no de fer net. O sigui, el fet de treure't Instagram ara a l'estiu, per exemple. Sí, més jo... al final sempre el mires quan t'avorreixes, no? I aquí estic ser avorrida, o sigui que no t'entens ni per això. Cata, no sé si eliminar-te a Instagram també implica que no estàs veient res del Mundial o si sí que estàs seguint algun dels partits del Mundial masculí. No, o sigui, bueno, jo ho he dit sempre, que jo al futbol m'agrada jugar, no veure-lo, però sí que és vera que, bueno, al fons pues sí que està allà, però jo estic pendent d'altres coses, però òbviament vull que guanyi Espanya, que guanyi Espanya és mundial i que la duguin cap aquí. I que el porter de Curaçao, aquest de 40 anys, que ara és una gran revelació i ha passat de 40.000 seguidors a 15 milions a Instagram. Ho he vist, perquè ho vaig veure a Twitter. Els porters és tremendo, perquè realment pots passar de no ser ningú a ser un déu, perquè tens un bon partit i fas moltes aturades, és tremendo. És així, però bueno, és la posició que m'agrada i que m'agrada viure amb aquesta pressió, no? I soc feliç tenint aquesta pressió. Crec que si no podria jugar, si no tingués una pressió a damunt de saber que si falles ets el pitjor i que si guanyes i ho fas bé ets el millor, no? Entonces, m'encanta aquesta posició, estic enamorada de la portera i, bueno, ojalà pues, duri molt d'anys sento. Tant de bo sigui així. Cata Coll, moltíssimes gràcies per haver-nos dedicat uns minuts al Que t'hi jugues des del teu campus. Parlaves abans de que hi ha més setmanes organitzades a Sant Boi de Llobregat i també a Mallorca. Encara s'hi poden apuntar, no?, els nens i nenes que hi vulguin. Sí, exacte. On ho poden fer? A través entenc, dels teus perfils poden trobar tota la informació. Sí, exacte. O Campus Cata Coll a Instagram, hi ha un número de mòbil, hi ha un formulari per apuntar-se i si no també un correu electrònic, el que vulguin. Doncs que ho facin perquè val molt la pena. Ja heu escoltat a les nenes que estan compartint amb ella aquesta setmana, perquè ella és una integrant més d'aquest campus que està tenint lloc aquests dies a Vallgorguina. Cata Coll, moltíssimes gràcies, que acabis de gaudir de l'estiu i molta sort per la nova temporada. Gràcies a vosaltres, com sempre.